El que ens mancaria seria treure els comentaris de la connexió. Vaig a veure si tinc en marxa encara aquest programa, el DREC, i això no és server, sinó que seria pseudo-UDP vídeo. Ho posem aquí sota, control de baixa. Anem ara a això, a executar-ho. Tenim aquí esperant patagrames, aquí tenim, enviem hola i adeu, i ara sí que està funcionant.